Gràcies, presidenta. Bon dia a tothom. Ja ho ha dit la diputada Dolors Sabater, però crec que en un moment com aquest és necessari reiterar-ho una vegada més i tantes com calgui. No podem celebrar aquest ple d'investidura sense fer esment de la gent que arreu, més enllà també del nostre país, està patint la injustícia i l'opressió. Per tant, vull sumar-me al record solidari que la diputada Dolors Sabater ha fet amb la gent que està patint a la frontera de Ceuta. També el nostre record solidari, la nostra absoluta solidaritat amb el poble palestí que està patint la política d'apartheid de l'estat d'Israel, també amb la gent que lluita als carrers de Colòmbia, arreu del món. Efectivament, el nostre projecte d'alliberament nacional i social és també un projecte amb responsabilitat global i, per tant, també internacionalista. Però avui també volem tenir molt presents tota la gent que pateix, tota la gent que pateix també a casa nostra, encara els efectes de crisis acumulades a les quals s'han donat respostes sempre inadequades i que han fet sempre augmentar encara més els efectes d'aquestes crisis. Gent que pateix avui encara els efectes d'aquesta crisi que la pandèmia ha aguditzat. Gent que pateix encara problemes en la seva salut, en la seva situació econòmica i social, gent sense feina, gent sense ingressos, gent en la precarietat, gent desnonada i gent que pateix repressió, també de la Generalitat, quan surt al carrer per protestar contra aquestes injustícies. Miri, nosaltres volem que les institucions catalanes siguin un mur contra la injustícia, contra totes les injustícies i en defensa dels drets socials, econòmics, civils, polítics, humans, als països catalans i arreu del món, solidàriament. I això és el que nosaltres hem vingut a fer aquí, insubornablement, a defensar drets, a lluitar contra totes les injustícies, a fer que les institucions catalanes, arreu dels països catalans, torno a dir-ho, siguin un mur al costat del poble i plantant cara a l'opressió, a totes les opressions. Però també hem vingut a enderrocar els murs que ens impedeixen assolir aquests drets individuals i col·lectius, els murs del capital, del capitalisme, sí, diguem-ho clar, i també dels seus aliats en el nostre país. Els murs del règim del 78, els murs d'un estat espanyol aferrat al passat i incapaç, absolutament incapaç, fins i tot amb un govern d'esquerres, d'oferir cap proposta democràtica per a facilitar que el poble català pugui exercir lliurement i democràtica el seu futur polític. Mirin, creiem que el 14 de febrer va avalar aquests objectius, va avalar aquests compromisos i aquestes finalitats. Un gir a l'esquerra i, per tant, va avalar, va reforçar un canvi polític en aquestes institucions amb un compromís ferm i determinat en defensa dels drets socials i dels drets econòmics de tota la població. I un gir independentista, amb majories que avalen l'exercici de l'autodeterminació malgrat l'oposició de l'Estat, malgrat que l'Estat no vulgui oferir una resolució democràtica del conflicte. I efectivament, com a conseqüència d'aquest missatge clar, d'aquest mandat clar del 14 de febrer, calia iniciar la legislatura i aquest ha estat el nostre compromís i ha estat el nostre esforç fins avui mateix. Calia generar un camp, un territori de lluita, un espai de lluita en el qual nosaltres poder dur a terme tots aquests embats, els nostres embats per un canvi en aquest país. I és per això que avui donem suport a la seva investidura, senyor Pere Aragonès.
és per obrir aquest terreny de joc, aquest camp de lluita en el qual nosaltres poder desenvolupar i dur a terme aquests embats. Òbviament, tot això facilitat pel fet que, efectivament, hem assolit un acord amb Esquerra Republicana, amb vostè, un acord absolutament de mínims en el terreny dels drets civils, de la lluita antirepressiva, dels drets ecològics, de la protecció del territori, dels drets socials, econòmics, de la defensa dels serveis públics. Absolutament de mínims. I com que és de mínims, és absolutament irrenunciable. Absolutament irrenunciable. I hem assolit també un acord amb Esquerra Republicana i amb Junts per Catalunya, i els hi recordo la literalitat de l'acord que vostès van signar. Un embat democràtic per tal d'exercir l'autodeterminació en aquesta legislatura. Un embat democràtic amb l'Estat, una confrontació democràtica amb l'Estat, per tal de fer possible l'exercici de l'autodeterminació en aquesta legislatura. I els acords es compleixen. Els compromisos es compleixen. Tanmateix, com li he dit, són acords absolutament de mínims, ben allunyats del nostre programa polític, ben allunyats del que són els nostres objectius de transformació d'aquest país. Òbviament, nosaltres no renunciem a objectius més ambiciosos, no renunciem al nostre programa polític de transformació profunda i radical de la nostra societat en favor dels drets socials, dels drets econòmics, dels drets civils i polítics de tota la població, i seguirem lluitant des del carrer, des dels ajuntaments i des d'aquestes institucions per tal d'assolir-los. I miri, senyor Aragonès, escoltant la seva resposta a la diputada Dolors Sabater, sincerament, jo crec que no parlem del mateix. Tampoc ens enganyem. Tampoc ens enganyem. No parlem del mateix. Nosaltres no parlem de regular o de matisar les causes que generen la injustícia o la desigualtat. Nosaltres el que parlem és de superar, de trencar les causes estructurals que provoquen aquestes injustícies i aquestes desigualtats. I d'això se'n diu capitalisme, se'n diu patriarcat. Miri, nosaltres no estem parlant de regular, de controlar el feixisme o el racisme. Nosaltres estem parlant d'erradicar-lo, d'erradicar-lo. Per tant, em sembla que no sempre parlem del mateix. Tanmateix, hem arribat a uns acords de mínims, uns acords que permeten engegar aquesta legislatura i, per tant, nosaltres estem disposats i disposades a col·laborar per tal de fer possibles aquests mínims sense renunciar als nostres objectius que hi van més enllà. Cal dir, però, que alguns dels acords que Esquerra Republicana i la CUP, Un Nou Cicle per Guanyar, vam subscriure, hem de constatar que no apareixen en el seu pacte de govern amb Junts per Catalunya. Les dues formacions aposten per una taula de diàleg amb l'Estat, una taula de diàleg que, sincerament, des del nostre punt de vista, no tindrà cap resultat. Miri, en el millor dels casos, en el millor dels escenaris, els hi poden oferir alguna mesura de gràcia, sempre a canvi d'estabilitat i bon comportament, de compromís en el marc autonòmic. Miri, nosaltres amb això no hi estem d'acord, òbviament. Nosaltres creiem que el que cal és generar tota aquella inestabilitat, tota aquella disrupció que permeti que s'obri un espai de llibertat i que la lluita de la gent d'aquest poble tingui possibilitat de plasmar-se en realitats. Les lluites del poble, les lluites de la gent, les lluites de la societat mobilitzada requereixen d'aquesta inestabilitat, d'aquest desequilibri en les estructures de poder, en les estructures del règim, per tal d'obrir escletxes i poder-se fer realitat. El nostre compromís, el fet d'estar a les institucions per part nostra, és precisament també per tal de generar aquesta inestabilitat en l'Estat i en el règim. També hi ha acords molt importants en matèria de polítiques públiques, d'energies renovables, de protecció del territori, de salut, d'educació, de defensa del dret a l'habitatge, que no apareixen en el seu pacte de govern amb Junts per Catalunya o que no hi apareixen en els termes en què ho hem acordat. Queden en un terreny més ambigu, més indeterminat.
Escolti'm, tant una cosa com l'altra, el fet de que els compromisos als que hem arribat en matèria d'exercici del dret a l'autodeterminació, com els compromisos que hem arribat en matèria social i de polítiques públiques, el fet de que no estiguin en el seu pacte de govern amb Junts per Catalunya, no és excusa per no aplicar-los. I els hi recordarem, i ho vigilarem, i lluitarem pam a pam, dia a dia, per tal que aquests acords es compleixin. En el terreny social, lluitarem des del carrer, amb els moviments socials, amb els sindicats, lluitarem per tal de garantir que aquests acords i molt més es compleixin, perquè la situació d'emergència social, de crisi profunda que viu el nostre país, les necessitats imperioses a la majoria de la nostra població per tal de poder assolir una vida digna requereixen lluita social i requereixen radicalitat des de les institucions. I per assolir els nostres drets nacionals i per poder exercir l'autodeterminació, vostès saben perfectament, igual que nosaltres, que en absència d'un estat i d'un govern que vulgui veritablement dialogar i negociar, el que cal és una revolució democràtica, una insurrecció democràtica en què societat civil, institucions, moviments socials, institucions, sumem esforços per tal de poder crear un nou marc de més drets, un nou marc més ampli en drets. Nosaltres treballarem per a fer possible conjuntament amb vostè, amb lleialtat, aquests objectius als quals ens hem compromès, aquests acords als quals hem arribat. I estarem a l'oposició radicalment també, si se'n desdiu. Estem oberts a totes les responsabilitats si avancem efectivament en aquesta legislatura a nivell de drets, de sobirania i de ruptura democràtica amb l'Estat. Els confrontarem també radicalment si s'instal·len en polítiques públiques antisocials o claudiquen davant de l'Estat. I també els vull recordar un aspecte important dels acords als que hem arribat. Autodeterminació vol dir també defensar drets. Sobirania vol dir defensar drets. Sobirania vol dir que aquella acció legislativa del Parlament i aquella funció executiva del govern no trobi un límit en l'Estatut, en la Constitució i en el Tribunal Constitucional quan es tracta de defensar drets socials en aquest país que tenen un ampli consens. Habitatge, energia, garantiment de subministres, protecció del territori. Nosaltres estarem defensant la sobirania d'aquest Parlament, assumirem totes les conseqüències i totes les responsabilitats sense que el Tribunal Constitucional sigui un límit. I, senyor Aragonès, acabo ràpidament. Anem amb compte, tots i totes, amb l'ús dels mots. Anem amb compte quan utilitzem la paraula república. Miri, malauradament, això avui és una autonomia en el marc d'un estat monàrquic. Aquesta és la crua realitat. L'1 i el 3 d'octubre, el nostre poble, gran part del nostre poble, va fer un acte republicà. Les institucions, a hores d'ara, encara no han estat mai a l'alçada. Nosaltres considerem que perquè les institucions siguin veritablement republicanes han de ser institucions insumises, han de ser necessàriament institucions que facin insumissió a l'opressió, a la injustícia i insumissió a qualsevol estat, institució de l'estat que permet perpetuar aquesta injustícia i aquesta negació de drets. En nosaltres hi trobaran un grup parlamentari, un moviment insumís, disposat d'acord amb les lluites i els moviments socials, fer d'aquestes institucions, institucions que siguin veritablement republicanes i, per tant, institucions insumises. I, si em permet, presidenta, encara uns segons, voldria acabar, seré molt breu, ja que vostè ha parlat de Connolly, amb una frase que també em sembla que val la pena recordar. Diu, la república que voldria que tinguéssim els nostres compatriotes com a ideal hauria de ser una mena de la simple menció del seu... Hauria de ser de tal mena que la simple menció del seu nom servís per sempre com a far pels oprimits de qualsevol terra, que per sempre sostingués una promesa de llibertat i d'abundància com a recompensa dels esforços que es facin per ella. I si bandegeu l'exèrcit anglès i hisseu la bandera verda sobre el castell de Dublín, a no ser que comenceu a organitzar la República Socialista, els vostres esforços seran debades. Gràcies.